temps tenim ja el que és l'estructura de l'exposició muntada, tenim els peus, tenim els caixons, els 18 caixons dels diorames ja plantats, i el que estem fent és, d'aquí el dia de la inauguració, cadascú va acabant el seu diorama, i després acabarem de muntar el que és l'exposició en general. Aquí, per exemple, és un dels que està més acabats. Aquest és un dels nostres passavistes més recents, perquè va ser un alumne del curset de l'any passat, i enguany ja s'ha atrevit a fer un diorama per ell tot sol. La diferència bàsica és que es ballem, el pessebre tradicional està fet amb materials naturals, està fet amb suro, amb pedres, amb arena, amb llenya, amb terra, amb verdet, i bàsicament és el naixement, vull dir, la cova amb els pastors, amb l'anunciació, amb els reis en camí. I els diorames de Nadal el que fem és separar, diríem, les diferents escenes, el que és la vida de Jesús. Vull dir, des d'abans comencen les noces fins que acaba amb el baptisme de Jesús. Mira, aquesta li dèiem l'empadronament, l'escena de l'empadronament. O sigui, aquí tenim l'escrivà, diguem, que dona abast, diguem, a la gent que va vinguent, i aquí, doncs, representem aquesta escena. I això, per exemple, que tinc en la mà, doncs, ho he fet, igual que totes les canestetes aquestes i paneres, ho he fet tot un amb un. Primer vaig fer forat i després el vaig anar primant, i quan el tinc prim, doncs, he anat fent bolletes d'escaiola, qualcuna hi ha arròs, pinyols de rem, que semblen figues per una banda, segons si són un poc més grossos, tenen caixes de forma de pera. Jo no en tinc gaire de manetes, el que passa és que mira, un pot de carinyo i molt de temps. I vas invertir molt de temps, perquè aquí, per exemple, dic, aquestes cosetes, tots aquests detalls, duen 20 vegades més feina que aquesta construcció en si. Tu ara imaginar, per exemple, que això, si comptabilitzéssim els temps, pues, quan has fet bolleta a bolleta i ser planareta i es pintar, pues, quasi se te'n va una hora només per fer això. Nosaltres emprem tècniques molt més artístiques. Vull dir, la base és por expand, amb escaiola, i després a aquesta escaiola se li pot donar volum, se li pot donar forma, se li pot donar textura. Us ho acabem de rematar amb adornos, amb la il·luminació de les escenes, perquè clar, nosaltres el diorama vol dir que el tancam dins un caixó, vull dir, això és un caixó que fa un metro quadrat, i el posem aquí dins. I en tots aquests detalls de les figures, les pintures, la decoració, els arbres i adornos, ho deixem perfectament rematat i acabat.